La ponència Menors sense alcohol del Congrés i el Senat, que elabora l'informe per la futura llei sobre alcohol i menors, alerta que un 15% dels joves entre 14 i 18 anys s'emborratxa cada cap de setmana. Un 30% ho ha fet en l'últim mes. L'equip pediàtric territorial de la Garrotxa se sent en l'obligació d'alertar que el consum d'alcohol s'ha d'evitar des del dia 0 de la gestació fins als 18 anys de l'individu, tal com marca la llei, ja que els danys per una possible intoxicació poden ser irreversibles. Avui en dia, neurocientíficament, està demostrat que una intoxicació produce milions de morts de neurones. Això és important. Esas connexions cerebrales, carreteres de idees, carreteres, tienen que ser autovías para cosas molt clares en cuanto al respecto, a la educació, a la cognició. Si això se altera de por vida. Estem parlant de que estem logrant 80 anys de vida i no estem cuidant aquests primers 20 anys, que són el mínim. El consum d'alcohol entre menors és difícilment controlable segons avança la nit. L'equip pediàtric territorial de la Garrotxa demana que la població comprengui i doni suport a les normatives sorgides des de l'administració que volen evitar el consum d'alcohol entre menors. Si avui en dia lo sabem neurocientíficament, lo podem demostrar, lo tenim que dir, i el que toque poner un límit, le pondrà un límit i direm no és un límit fascista, és un límit de protecció a un menor. ¿Me explico? O sea, poner las cosas por su nombre. Y cuando un ayuntamiento diga, no, mira, la verdad que esta fiesta, en vez de hacer a las 3 de la matinada, donde no hay control, la faré mes aviat, porque así tenéis mes control. No es el ayuntamiento, no es que es un amargat, sino que realmente hay una base científica de protección. L'equip pediàtric territorial reclama la conscienciació sobre aquesta qüestió entre la població.